Quan parlem dels processos migratoris, hem de tenir en compte els col·lectius d'infants i joves que sovint, en la majoria dels casos, estan en situacions de major vulnerabilitat social i són realitats molt més invisibles als ulls de la nostra societat. Estem parlant, diguem, de situacions molt més precàries moltes vegades que viuen, també doncs, per una qüestió d'edat i per altres variables que intervenen, no? En el cas dels menors migrants no acompanyats, són menors que surten del seu país d'origen amb un projecte migratori propi o familiar i que arriben a la societat d'acollida sense un tutor referent, sense un adult referent. Són menors, no, que a l'estat espanyol ja fa molts anys que arriben, amb pautes migratòries que en funció de la procedència, etc., van canviant, però és una realitat que està molt desprotegida. També parlem dels fills i filles de famílies immigrades que han pogut néixer aquí o no i que no han decidit moltes vegades a emigrar, sinó que és un projecte, diguem, dels seus pares o mares. No? Des de l'entitat, des de la Fundació Pere Tarrés, treballem a través de diferents projectes de caràcter socioeducatiu per acompanyar, diguem, els infants i joves en aquests contextos, per aportar més eines i recursos i reforçar l'autonomia i les capacitats per generar millors condicions de vida, però també amb la comunitat. Amb la comunitat per treballar una convivència i una interrelació, un respecte, crear espais, diguem, compartits, de vivència compartida, de construcció de coneixement col·lectiu, que apropen molt més, que produeixen l'intercanvi, el diàleg, però també, no, doncs, per treballar un sentiment de pertinença en positiu i per intentar amplificar, reforçar les xarxes socials, no, i la possibilitat de referents diversos que podem tenir, no, per en definitiva ser ciutadans i ciutadanes de ple dret en la nostra societat.